Què són els bifosfonats? Els bifosfonats són els medicaments més utilitzats per reduir el risc de fractura òssia, principalment associada a l'osteoporosi. Exemples d'aquests són l'acitalendrònic, anomenat també Fosamax, el risendronat, anomenat també Actonel, i l'ivandronat, que també es pot anomenar Bonviva. Aquests fàrmacs s'han de prendre separats dels àpats i amb un got d'aigua. Poden haver-hi, però, formulacions que, per tal de disminuir els seus efectes adversos, recomanin prendre'ls juntament amb l'esmorzar. Per tant, és important que sempre ens llegim el prospecte del medicament que ens hem de prendre i que fem cas de les indicacions del farmacèutic. Una altra peculiaritat d'aquest grup de fàrmacs és que un cop s'han pres es recomana que el pacient no s'estiri durant la propera mitja hora i que mantingui una postura dreta. Cal tenir en compte que quan es segueix un tractament per a l'osteoporosi pot augmentar el risc de patir osteonecrosi mandibular, que és una afectació de l'os de la mandíbula. Existeixen mesures preventives per a disminuir-ne l'aparició. Abans de l'inici i durant el tractament amb bifosfonats, cal que un professional verifiqui que el pacient té un bon estat de salut bucodental i segueix les correctes mesures d'higiene bucodental. Durant el tractament, cal fer revisions odontològiques regulars i davant de qualsevol intervenció dental caldrà que informem que estem en tractament amb bifosfonats.